segons allò, crec que algunes s'han escapat, però més de 300. En total, entre milles, 5, 10... Home, 60, sí, és el que diu mon pare. Ja està preparat. Va gastar 4. Sí, és que va molt bé. El tema de bateria realment està molt bé. Fer de llebre sempre és un... I va anar molt bé ahir. Doncs ja està. Home, sí, veus que et va bé la compressió aquesta, aprofita-la. Molt bé, Teresa, bona cursa. No, diuen que no. Per què? No, perquè com es va passar allò a la maratona... La maratona amb un xip al peu. És el xip aquell dels valencians que no tira. El barat surca. Home, amb una cursa a la que trigues 10 minuts en sortir, no? Sí, però amb una cursa que trigarem 10 segons, el 60 té que ser el d'allà. Que quan arribis... Mira, ja està, ja ho tens. Bona cursa! Poseu els rellotges en marxa i endavant. Thank you.
aquí el temps. Vinga, Paco! Thank you.
Bon dia, Carlos. Blanca! Carles! Ei, Paco, ja ho tenim. Moltes gràcies. Gràcies.
gràcies.
gràcies. Ei, la medalla, molt bé!
Gràcies, Carlos. Ja està, gràcies. S'ha fet curteta. Ei, Fernando. Felicitats. Moltes gràcies. Moltes gràcies.